Als 6 anys vaig escollir el piano perquè de petita escoltava cançons on hi havia un so amb un piano i llavors em va captar l'atenció i vaig pensar que si algun cop tenia... És que no m'ho facis riure! Una de les peces que més m'ha agradat tocar ha sigut Sky Full of Stars, la de Coldplay, perquè me va resultar fàcil i me va agradar. Forrest Gump, l'únic que una mica molt complicada, i Una matina. Ara mateix m'estic preparant pels exàmens de final de curs a l'Escola de Música. Estem practicant la lectura a vista, la improvisació, l'oïda, l'acompanyament. Els beneficis que m'aporta tocar el piano, a part d'un extraescolar, és saber tocar un instrument, que de gran també me pot ajudar si vol ser professor de música. A part del piano faig saxo, combo, la creativitat de joves i feia ukelele. A veure, de gran vull estudiar medicina i també m'agradaria, si no tinc moltes oportunitats de medicina, fer professora de música.